Molins de Rei va celebrar el passat dia 28 de juny el dia de l'alliberament de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals. Ho va fer en un acte a la plaça de l'Ajuntament, on va llegir un manifest que reivindicava les múltiples formes de viure les relacions sexuals i afectives i les diferents identitats de gènere existents. Van assistir a l'acte una vintena de persones, un acte encapçalat per la regidora de Feminismes, Laura Munt, qui va llegir el manifest elaborat per la Diputació de Barcelona, acompanyada de dues persones del col·lectiu, l'Irene i el Pol, i la responsable de l'Associació Violeta de Molins de Rei, Puri Gutiérrez. D'altra banda, en el manifest s'ha mostrat la necessitat de fer efectiva la llei aprovada pel Parlament l'any 2014, que busca garantir els drets del col·lectiu LGTBI i erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. El 28 de juny és el dia que es recorden els fets de la revolta del 28 de juny del 1969 a la ciutat de Nova York, la revolta anomenada Stonewall, que va ser quan es va denunciar per primera vegada la vulneració dels drets de les persones LGTBI. Des d'aleshores fins ara s'ha evolucionat molt en l'acceptació social i en el rebuig a la LGTBI-fòbia, però Molins de Rei va voler remarcar la seva lluita destacant que encara queda molt de camí per recórrer.